La vaga de metges provoca un nou retard per aconseguir una solució per a l'Hospital Sant Joan amb la data límit del 31 de desembre a l'horitzó. El CatSalut ha prioritzat l'acord amb el Sindicat de Metges de Catalunya. El Gran Recapte comença la recollida massiva d'aliments amb l'objectiu de superar les 500 tones assolides l'any passat. El Banc d'Aliments aconsegueix amb aquesta iniciativa un 25% del volum total de recursos. El Sardadi, consellera de Presidència del Govern català, afirma que cal anar més enllà per erradicar les agressions masclistes. Artadi considera que la llei vigent no és suficient i cal reformular l'actual marc jurídic. El club de futbol Reus Deportiu rep la visita del Mallorca amb la crisi institucional ben present. Xavi Bartolo, tècnic roig i negre, creu que és essencial deixar a un costat la situació del club per centrar-se en el partit. Benvinguts al Notícies. Segons ha pogut saber Canal Reus, la vaga de metges que s'ha dut a terme al llarg d'aquesta setmana ha provocat un nou retard per aconseguir una solució per a la situació financera que viu l'Hospital Sant Joan de Reus. Una vegada s'ha aconseguit l'acord amb els sindicats i amb la data límit del 31 de desembre a l'horitzó, des del CatSalut tenen les mans lliures per poder tancar els darrers serrells de la negociació. La vaga de metges realitzada al llarg d'aquesta setmana ha estat un escull més per tancar la crisi de l'Hospital Sant Joan. Segons ha pogut saber Canal Reus, l'equip del CatSalut, encapçalat per Adrià Comellà, director de l'ENS, hauria posposat afrontar la problemàtica de l'hospital per centrar-se en les negociacions amb el Sindicat de Metges de Catalunya. Un cop superades aquestes negociacions, que precisament han conclòs amb èxit aquest dijous al vespre, una de les prioritats del CatSalut serà solucionar la situació del Sant Joan. Convé recordar que el 31 de desembre és la data límit per resoldre la causa de dissolució del centre sanitari, originada pel dèficit de 3,2 milions d'euros que va registrar el tancament de l'exercici del 2017. Una situació que fins ara s'havia de resoldre amb la venda de l'Hospital de Mora al CatSalut, operació que encara no està tancada. Més enllà d'aquesta problemàtica, també caldrà resoldre els problemes econòmics de l'hospital. Segons avançava Noemí Llaurador, presidenta del Grup Salut, el centre sanitari tancarà els números d'aquest 2018 amb un dèficit d'uns 6 milions d'euros. En aquest sentit, l'alcalde Carles Pellicer va explicar que els propers dies hi haurà novetats pel que fa a l'Hospital Sant Joan. Potser no serà tan ràpida la solució com esperàvem o com desitjaríem, però sí que el 2019 tindrem aquesta solució clara. Abans de Nadal solucionarem algunes coses, possiblement. Aquí estem parlant amb el Govern de Catalunya, amb el CatSalut, amb la presidenta de l'Hospital, la Noemí Llaurador, que està fent una bona feina. Així doncs, el mes de desembre esdevé clau en el futur de l'Hospital Sant Joan de Reus, que 31 dies d'acabar l'any encara té molts fronts oberts per garantir la seva viabilitat futura. I ara volem anar fins a Cambrils, on des de primera hora del matí s'està celebrant el plenari d'aquest mes de novembre. Allà hi tenim a la nostra companya, Ariadna Escoda. Quin ha estat el punt més important aprovat fins ara, Ariadna? Bona tarda, Anna. Doncs sí, el punt més important que s'ha aprovat fins al moment en aquesta sessió plenària del mes de novembre ha estat el pla d'inversió de 1,2 milions d'euros a Cambrils, que ja està aprovat, no abans, però sense un extens debat entre totes les formacions que tenen representació en aquesta sala de plens. Ho han fet possible els 12 vots a favor per part de l'equip de govern i un vot a favor també, entre aquests 12, de la regidora no adscrita Encarni Bello, però han topat amb 4 abstencions i els vots en contra de Ciutadans, Partit Popular i Nou Moviment Ciutadà. Tot i això, no han aconseguit sumar suficient i el pla ha seguit endavant. Entre les partides pressupostàries destacades s'hi troba una dotació de 150.000 euros que serviran per obrir negociacions amb la cooperativa per la possible compra del celler agrícola. També 150.000 euros és la xifra que servirà per desencallar la situació amb el teatre auditori d'aquest municipi. Altres partides destacades, doncs la de 10.000 euros per l'estudi d'un possible segon mercat setmanal i els 30.000 euros relacionats amb la reobertura del mitjà de comunicació local Ràdio Cambrils. La manca de concreció d'algunes d'aquestes partides ha estat la principal queixa per part de l'oposició, que, com dèiem, doncs, o bé s'han abstès, o bé s'han abstingut, volíem dir, o bé han votat en contra. Doncs aquesta ha sigut la desena modificació que s'ha portat en aquesta sala plenària, però d'altra banda també hem de destacar un dels moments més tensos que s'han viscut aquí. Ha estat
fa tot just uns minuts quan l'Assemblea de Cambrils, volíem dir, ha presentat una moció per lluitar contra la pobresa energètica. Reclamava que l'Ajuntament, el consistori, s'impliqués d'una manera encara més ferma. Aquest debat s'ha allargat durant una molt bona estona, tots els partits han dit la seva i finalment no ha tirat endavant, motiu pel qual hi ha hagut una certa tensió que s'ha pogut veure en aquest ple i entre les persones que hi havia que podien provocar aquesta tensió hi havia l'impulsor de l'edifici Dignitat, Jorge Fernández, juntament amb unes famílies que estan ocupant diversos edificis a Vilafortuny. Tot i això, tot i la presència també de la policia local en aquesta sala, a la sala Àgora, just al davant de la sala de plens, no ha sigut necessària la seva intervenció i aquestes persones han marxat del ple, això sí, mostrant la seva indignació. Per ara, nosaltres estem pendents a veure com acaba aquesta sessió plenària. Ara mateix es troben al punt d'emocions. Tocarà esperar per els precs i les preguntes, però per ara sembla que la cosa va per llarg, Anna. Doncs, Ariadna, gràcies. Coneixerem la resta de detalls d'aquesta sessió plenària en l'informatiu vespre. Gràcies per acompanyar-nos. I ara el que nosaltres volem fer és canviar de qüestió i parlar de solidaritat, perquè sota el lema ajudar és un instint natural, el gran recapte d'aliments ja ha donat el tret de sortir de Reus. Una recollida massiva que suposa el 25% del volum total del que disposen els bancs d'aliments a Catalunya i que a Reus ajuden a més d'un miler de persones. Enguany també es podrà col·laborar a través del Gran Recapte Online, una plataforma digital que, a més de facilitar les donacions, també permetrà sumar el recapte a aquells comerços online. Oli, llets, cigrons o conserves, qualsevol aliment és benvingut per aportar el nostre granet de sorra al Gran Recapte d'Aliments, una recollida massiva arreu de Catalunya amb la que es pretén contribuir a la millora de les condicions de vida de les persones en situació de pobresa. I és que durant el 2017 més d'un milió de persones es trobaven en aquesta situació. Una problemàtica que, si la plasmem al nostre municipi, es converteix en un total de 1.300 persones. No obstant, els voluntaris del Gran Recapte de Reus, que des d'aquest mateix divendres ja s'han desplaçat als supermercats, asseguren que la gent encara li costa contribuir a la causa. Que cada dia és veritat que costa més perquè tothom demana alguna cosa, a tot arreu ens demanen coses, però que hi ha gent que ho passa molt malament. Hi ha molts iaios que veus gent que estan amb pensions molt petites, amb tot això de recortes que hi ha, doncs hi ha gent encara que dona, hi ha gent que no, que passen, que diuen no. Hem trobat una senyora que ens ha dit jo me lo puedo permitir, o sigui que això ho respectem i sobretot hem de guardar la solidaritat davant la situació. Costa, costa, costa molt, costa molt. Hi ha molta gent gran, que clar, la gent gran no arriben, ja has d'entendre. Tanmateix, enguany s'ha fet palesa la manca de voluntaris. De fet, i segons ha assegurat el vocal del Banc d'Aliments del Camp de Tarragona, Canal Reus, a hores d'ara encara es necessiten 55 voluntaris a la vila. En Reus nos faltan unos 55 personas y en Tarragona unos 140. Aquí en Reus hay uno de los sitios que es Aldi, de la calle Nicaragua, que nos faltan 10 personas. I en altres llocs també. I és que cal recordar que amb aquesta gran recollida s'aconsegueixen aliments per als propers 4 mesos. Piensa que más o menos sobre un 28% de todo el alimento que recibimos, esos son unos 500 y pico mil kilos, provienen de esta recogida. Esta recogida es muy importante porque nos suministra alimentos para 3 o 4 meses, sobre todo los alimentos básicos. Una gran acció solidària que enguany també ens permet contribuir-hi a través de la pàgina web granrecapte.com. La consellera de la Presidència, Elsa Artadi, vol anar més lluny en l'erradicació de les agressions masclistes. Així ho ha dit aquest matí a l'acte commemoratiu del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones a Reus. Artadi ha criticat durament algunes de les sentències judicials cap a casos d'agressió i ha reconegut que la llei 5/2008, que hi ha vigent, actualment no és suficient i s'ha de reformular. La consellera de la Presidència i portaveu del Govern, Elsa Artadi, ha presidit aquest matí l'acte commemoratiu del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones a Reus. Artadi ha sentenciat que les dones hi han dit prou i que s'ha de treballar per la prevenció, perquè cada víctima és un fracàs per a la societat. La consellera també ha carregat durament contra les sentències judicials en aquests casos de violència masclista que fomenten que les dones no denunciïn. Sentència rere sentència se segueix abusant de les dones,
aquestes dones que són supervivents de la violència masclista, que han aconseguit denunciar i que un cop arriben al final, en aquest procés de recuperació que tenen, es troben davant uns jutges masclistes fent unes sentències que són inhumanes. L'acte també ha comptat amb una taula rodona on s'han avaluat els resultats i projectat el futur després dels 10 anys de la llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, una llei que, segons la consellera, s'ha de reformular. Prendre decisions que vagin més enllà de la llei que tenim del dret a les dones a erradicar la violència masclista, una llei que ara fa 10 anys, una llei que és bona, que va ser pionera, però que deixa elements encara que no es van contemplar i, per tant, volem anar més enllà del que la llei del Parlament ens marca. Paral·lelament, a les portes del Palau Bofarull s'hi han concentrat representants del grup municipal de la CUP i el grup feminista L'Hora Violeta per expressar el seu rebuig cap a aquest acte constitucional escenificat per homes. Creiem que no, tampoc no és legítim que en un acte com avui, de les 8 persones que avui faran els seus parlaments, les seves taules rodones, 5, 6 siguin homes. Assistir a una escenificació com aquesta no té cap mena de sentit si realment no practiquem polítiques pragmàtiques en el dia a dia a l'hora de la lluita de carrer i també dins les institucions. Des de la CUP també s'ha reclamat una regidoria feminista a Reus que abordi els recursos per reduir la feminització de la pobresa i fomentar la seva autonomia. Destacar que aquest vespre entrevistarem a la consellera Elsa Artadi a l'informatiu vespre. I ara el que volem fer és parlar de reconeixements, perquè la Nit del Comerç i Turisme de Reus ha lliurat els premis de la seva 27a edició. Unes 200 persones han presenciat el lliurament d'aquests premis que enguany s'han dut a terme a Cal Massó. L'Agència de Promoció de Ciutat ha reconegut la tasca de l'associació Reus Ocul i l'associació Priorat Enoturisme. Pel que fa als premis entregats per la Unió de Botiguers, han recaigut en Espasa Joiers i la Cistelleria Carbonell. El guardó de la DOP Siurana ha estat per Josep Bages Nogués a títol pòstum. La Cambra de Comerç de Reus també ha reconegut el negoci de gelats i torrons Xixona per Antonio Pla Ferrandiz. El gremi de forners ha distingit el restaurant Abrasam, mentre que la distinció entregada pel Mercat Central ha anat a les mans de Teresa Gavaldà. Per acabar, el Tom de Reus ha reconegut la tasca de Rosa Maria Salomó, de la sabateria Iglesias. Creiem que els fruits de la nostra terra, l'oli d'oliva DOP Siurana, l'avellana i els fruits secs, el vi i el vermut, ens donen un discurs molt potent per promocionar el nostre territori. En són un bon exemple les fires de l'oli, la del vi i la promoció de la marca Vermut de Reus. I és per això que obrim la porta a nous i ambiciosos projectes en aquest sentit. I obrim plana de salut perquè l'edat d'inici dels trastorns alimentaris és cada vegada més primerenca, fins al punt d'haver-hi casos en joves de 12 anys. El nombre de pacients diagnosticats ha augmentat any rere any i actualment el 6% de les noies d'entre 14 i 24 anys pateixen algun tipus de trastorn alimentari. Avui, amb motiu del Dia dels Trastorns Alimentaris, hem conegut el testimoni de dues pacients. La presència de trastorns alimentaris a la societat està en auge, sobretot en gent jove. L'edat d'inici d'aquests problemes ha avançat de tal manera que moltes clíniques especialitzades tracten a pacients d'entre 12 i 13 anys. El 6% de les xiques entre 14 i 24 anys sufren un tipus de trastorn alimentari i en Espanya més de 400.000 joves estarien afectats per aquest tipus de problema. Uns casos que, tal i com afirmen els especialistes, estan propiciats per la cultura a la qual estan exposats els joves. Per això els pacients s'enfronten a teràpies en grup, que els ajuden a compartir els seus pensaments amb altres persones que estan passant pel mateix. La persona lo vive con mucha vergüenza, entonces el grupo en el tratamiento da una experiencia distinta, ¿no? El poder explicar cosas que a lo mejor no han explicado nunca y por mucho miedo a qué es lo que podía pensar la gente, y que lo explican y que reciben la respuesta de que es algo normal y que incluso a otra persona también le pasa. Cal entendre que els trastorns alimentaris és la forma de gestionar un malestar emocional i psicològic. Per això demanar ajuda és un dels passos més importants per superar l'enfermetat. Al principi no tenia consciència de l'enfermetat, no tenia, no sé, una gava que estava malalta, no. I bueno, aquí pues, et fan conscient que tens un problema i t'ajuden a enfrontar-te a les teves pors. Aquestes persones estan visquent com una espècie de, o és el que em passava a mi, com una pseudo-felicitat, no?
penso que sóc feliç perquè ho tinc tot controlat i estic prim i llavors penso que agradaré més i tal, i jo ho veig com que ho tinc molt controlat. Però al final és com una esclavitud, no tens res controlat. Tu veies que havies baixat de pes i estaves contenta, però clar, després et veies al mirall i no t'agradava el que veies. I llavors doncs, eres feliç per uns moments, però després estaves trista tot el dia. O sigui, jo em passava el dia trista com una zombi, o sigui, no, això no era vida realment, i ara és molt diferent. Un problema que des de fa anys s'arrastra a la societat. La seva tendència a estar en auge i conscienciar és el primer pas per prevenir-ho. I amb aquests testimonis volem fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Als esports veurem com el Reus Deportiu ja ho té tot a punt per disputar el tercer partit de Lliga Europea contra el Senomer. Fins ara! Xavi Bartolo ha descartat aquest migdia en roda de premsa que el desenllaç de la crisi financera que castiga el club de futbol Reus Deportiu passi per pagar una nòmina a jugadors i plantilla. El tècnic està convençut que la solució serà total i que arribarà abans del dia 5 de desembre. En aquest període de transició, Bartolo vol centrar-se únicament en millorar els resultats esportius que passen per guanyar aquest cap de setmana al Mallorca. Carol, entra a la convocatòria. La visita del Mallorca a l'estadi municipal és clau per millorar els resultats esportius i treure els roig i negres del descens. La crisi del club de futbol Reus Deportiu es troba també sobre la gespa i toca centrar-se ara amb la taula classificatòria. Ho ha recomanat un Xavi Bartolo convençut de que la problemàtica amb la falta de capital es resoldrà abans del dia 5 de desembre. Jo veig una solució total, en què se solucioni absolutament tots els aspectes que ens han preocupat fins ara, i ens n'oblidem ja definitivament d'això, i quan s'obri el mercat de fitxatges, inscriure els jugadors que tenim aquí entrenant i que no han pogut estar inscrits, i amb possibilitat de, si fa falta el club, de fer algun esforç amb algun altre jugador. I aquest és l'escenari que jo contemplo. Jo tinc mentalitat, no sé si ingènua o positiva, però ho he de creure així. Una solució total, sense pensar en cap moment en pagar una nòmina per guanyar temps. Només d'aquesta manera es podrà resoldre aquest entramat que, juntament amb una bona dinàmica, farà que el club estigui totalment recuperat al mes de gener. Amb tranquil·litat per rebre un rival que acumula 2 empats consecutius fora de casa i a qui se li plantarà cara amb Querol disponible. Una bona plantilla que supliran aquests jugadors amb d'altres que en tenen i que ens posaran el partit molt difícil, que venen de guanyar a casa i que estan còmodes en la classificació, i això sempre et dona un pèl de tranquil·litat i afrontar els partits amb una mica més de, segurament, de seguretat. El partit es disputarà demà dissabte a partir de les 6 de la tarda. I el Reus Deportiu ja està de camí a Saint-Omer per disputar el tercer partit de Lliga Europea. En l'equador de la fase de grups, els roig i negres afronten un maig decisiu. Vèncer a França és l'única via per seguir vius en la competició continental. De moment, els de Jordi Garcia no han sumat encara cap punt i una derrota esvairia les opcions de classificar-se pels quarts de final. Totes les previsions llestes per sobreviure a 15 hores d'autobús. La plantilla roig i negra ha enfilat el camí cap a Saint-Omer per disputar el tercer encontre de Lliga Europea, un maig que decidirà si els reusencs continuen competint pels quarts de final. La derrota complicaria molt les coses als de Jordi Garcia, que no sumen cap punt encara en aquesta fase de grups. A partir d'ara ja, amb els resultats que hem tingut nosaltres a la Lliga Europea, ja són maig vols i els hem de salvar, i el primer és aquest. Després tornaran els francesos aquí a casa i el partit clau, si fem bé els deures, serà el de l'odi aquí a casa. Els francesos tampoc han sumat en competició continental, una classificació que la lideren el Porto i el Lodi italià amb 6 punts cadascun. Després d'una setmana dura que ha finalitzat amb una derrota, un empat i una victòria, la recuperació ha estat com un entrenament més. No ens podem queixar per la feina que tenim, però és veritat que quan portes el cos al límit, doncs ho notes. Notes que s'apropa el mes de desembre, que s'apropen les vacances de Nadal, que són supernecessàries. Es va comprovar l'any passat amb un calendari que vam tindre, si no recordo, vam fer uns 30-31 partits, el que ve a ser una lliga amb mitja temporada,
I ho vam notar, doncs aquest any també es nota cada any. Per tant, doncs és important arribar bé aquest Tourmalet per arribar bé les vacances. I és que quan el Reus torni de la República Francesa ha de continuar enfocant-se en l'hoquei Lliga. Caldes, Alcobendas, Liceo i Barça seran els propers rivals dels rojinegres. Abans, el partit de Saint-Omer que s'iniciarà demà dissabte a 8:45 del vespre. I el Reus Deportivo també organitza aquest cap de setmana el ja tradicional partit de bàsquet per la Marató de TV3. Diumenge, a partir de les 12 del migdia, músics i polítics es veuran les cares amb l'objectiu de recaptar fons en la lluita contra el càncer. Dos actius escollits amb motiu de l'any de Reus, Ciutat de la Música, i també la celebració de les eleccions municipals el mes de maig. De manera voluntària, els assistents podran fer els donatius en una urna situada al mateix pavelló del carrer Gaudí. I amb els esports arribem al punt i final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem avui a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i també mitjançant les xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Comencem el primer cap de setmana del mes de desembre amb un temps encara molt més tranquil que les anteriors jornades. Dissabte comptarem amb un dia completament assolellat, mentre que diumenge apareixeran alguns intervals de núvols mitjans, sense importància. Les temperatures es mantindran canviants amb una tendència a millorar tant les màximes com les mínimes, amb un ascens entre 1 i 3 graus. I el vent es mantindrà entre feble i moderat en conjunt de component nord-oest amb cops entre 15 i 30 km per hora.